Parlar de la cantera del Club Vòlei Manacor requereix fer un esment especial a la primera divisió nacional femenina, la del nostre equip sènior femení, que va aconseguir la passada temporada l'ascens de forma invicta a la primera divisió nacional i que ara debuta en aquesta lliga baix les segles del patrocinador principal, Melchor Mascaro. Doncs aquest partit va ser molt bo i lluitat. Varen poder veure un partit a on es va gaudir per part dels aficionats d'un gran joc desplegat per part de les nostres jugadores en el poliesportiu de Naquepallera. El nostre equip rebia la visita del Club Vòlei Sabadell, que també havia guanyat els dos primers partits. El primer set va ser molt igualat, amb petites avantatges de l'equip català, que el nostre equip igualava. Fins que, amb un empat a 23 punts, el Sabadell va fer 2 punts i va guanyar el primer set. L'equip local va reaccionar al segon set i el va guanyar en còmode facilitat per 25-15. El tercer set va començar malament pel nostre equip. El Sabadell es va adelantar amb 6 punts de diferència i ja no varen poder recuperar la distància. El quart set va tornar a aparèixer el nostre bon joc i varen guanyar per un clar 25-20. I a la loteria del tie-break del 5-7 va ser finalment favorable a l'equip visitant, que no ens va donar opció a poder remuntar. En resum, una derrota ajustada davant un equip molt jove, molt lluitador en defensa i que estarà a la part alta de la taula classificatòria. Aquest dissabte, el nostre equip visita el Club Vòlei Sant Cugat, que ha guanyat els 3 partits que ha jugat i que té un punt més que el nostre equip. D'altra banda, els resultats dels partits de la cantera jugats aquí cada setmana són els següents. Juvenil masculí, Llevant Mobiliari Club Vòlei Manacor, Club Vòlei Sant Ferrer, 3-0. Juvenil femení, Agroilla Club Vòlei Manacor, contra Club Vòlei Solla, 0-3. Cadet femení A, Iona Club Vòlei Manacor, Club Vòlei Mallorca, 3-0. Cadet femení B, Club Vòlei Sant Ferrer, Can Lleranya Club Vòlei Manacor, 3-1. Infantil masculí, Club Vòlei Solla, Caixa Colònia Club Vòlei Manacor, 1-3. Infantil femení A, Cafès Samba Club Vòlei Manacor, Club Vòlei Bunyola, 1-3. Infantil femení B, Club Vòlei Pòrtol, Hermanos Cañada Club Vòlei Manacor, 1-3. Infantil femení C, Electrocor Club Vòlei Manacor, Club Vòlei Cide, 0-3.